Soc Sofian, tinc 31 anys i visc a Barcelona fa 20 anys, però vinc de Marroc. Vaig decidir-me a fer-me voluntari al Casal d'Infants per ajudar els nanos que eren d'àmbit d'exclusió social perquè tirin endavant els estudis i que tots tinguin els mateixos drets d'educació i tots tinguin eines perquè puguin tirar endavant. Les oportunitats que troben aquí al casal són diverses. Anar a l'excursió, fer les colònies, fer altres activitats que es fan estupendament aquí al casal i amb les famílies o per qüestions de treball o per qüestió de temps o econòmiques no es podrien fer. He creat un vincle molt gran amb les educadores, amb els educadors. Per mi el casal em genera molta energia i alegria.